Hola, anem. Sempre ens ha costat molt defensar que hi ha un altre país valencià que la gent no sap que es parla la nostra llengua, no? Es pensen que això està en perill d'extinció, no? Vas a pobles, tot el món parla la nostra llengua, que hi ha una vitalitat cultural, que hi ha milers d'iniciatives, que hi ha entitats, casals, col·lectius, que hi ha moltíssima gent que implicada, bueno, que hi ha una massa social considerable, no? Les trobades, les festes per la llengua, com vull dir-li, són el buc insígnia de l'Escola Valenciana. Se porten 25 anys fent trobades, reunint a més de 200.000 persones cada any. I aquest fet que cada primavera hi hagi 20 i tantes trobades suposa això, que esclata d'alguna forma aquesta cultura i aquesta festa reivindicativa per defensar una política lingüística més real i efectiva del valencià i per demostrar que podem continuar sent un poble en futur i un poble en moviment. Ara el que intentem és transportar la nostra vida en valencià, que va començar de xiquets, al món adult, a les activitats laborals, no només a l'educació dels nostres fills, que els continuem portant a l'escola en valencià, sinó intentant normalitzar les parcel·les de la nostra vida, de treball, d'amistat, per a que el valencià sigui també una llengua natural. També caldria, jo penso que és una qüestió també d'educació, de fer més visible el valencià a tot arreu. Clar, si ens adaptem i continuem sent invisibles, doncs no arribem enlloc. Jo penso que hauria d'haver una normalitat, tant a televisió com a ràdio, de fer-ho tot com nosaltres vulguem, no? I fer-nos visibles. Jo diria que sóc una valenciana romanesa. Encara que alguna volta dic, jo sóc la romanesa aquella que parla valencià. Què passa en este país? Que tot el món me parla en castellà quan jo vull aprendre el valencià. I dic, sempre he de demanar que me parlen en valencià, que se canvien, que no sé què. Ai, és la xica aquella que parla valencià, com si digueren que només jo parle valencià dels estrangers de tota la zona, que no és veritat. I tu quina cançó te saps, Caterina? I els animals de Sant Antoni els heu guardat, Caterina? Encara no els heu guardat? Veniu. Veniu que farem tard, anem. Anem a la lluna. Jo vaig ser ja fa molts anys un dels primers xiquets que va fer l'escola en valencià. Bon dia, Caterina. Tinc dos filles, que són Carme i Caterina. Carme, que és la majoria, va a l'escola dels majors, que diu ella, i Caterina va a l'escoleta. Li encanta, s'ho passa molt bé. On està? El cabàs, carinyo. On deixem les jaquetes? El cabàs. Les xiquetes van a l'escola en valencià, primer perquè el valencià és la llengua de la família i és el més natural, i després perquè és una escola on els donen un ensenyament de molta qualitat, un tracte molt familiar. Vés allà a seure amb els teus companys, Caterina. Vés a seure amb els teus companys que estan fent el bon dia. Jo crec que l'escola en valencià ha donat tota una sèrie de valors i d'actituds en aquests futurs ciutadans i ciutadanes que ara són ja, de fet, ciutadans i ciutadanes actuals. Jóvens que d'alguna forma tenen la possibilitat de treballar en valencià. Tot allò que construirés amb les velles banderes d'un país clandestí. Seguirem
il·lusió. Encara la mateixa empenta, encara la mateixa passió. Perfecte, anem a fer les contestacions de després, Miquel. Fidels a aquell somriure que mai no oblidarem. Està guai, Ho he fet. Camí de la victòria seguirem. Tota la frase. Sí, millor. No fer la primera i fer-les. No, però això està guai, que mai no... Somriure que mai no oblidarem. Això està guai, tio, queda guai. El fet d'estudiar en valencià no és només el fet d'estudiar la llengua i aprendre a escriure-la, no? I expressar-te. Sobretot és el treure't el prejudici respecte a la llengua que dèiem, no? I això és el que ha fet que moltíssima gent com nosaltres hagi fet una música reservada abans només per a una llengua perquè en valencià quedava com un acudit. Això ha fet que molta altra gent ara estigui experimentant i estigui fent moltes altres coses amb completa normalitat, no? I això s'ha creat per l'ensenyament, perquè l'ensenyament és on ens creem, on ens formem i on ens podem alliberar d'aquests prejudicis que arrosseguem d'altres èpoques. Hi ha un riu de paper, unes galtes color terra, un somriure d'argent, país de les riberes, encanyar sota els estels i un mural de fulles seques a l'ombra d'un taronger, país de l'olivera. El nostre país valencià sustenten les persones, no? En aquesta il·lusió diària d'aquestes persones que estan sacrificant el seu temps, el seu treball, el seu esforç, el seu temps que podien dedicar a altres coses, no? I estan sacrificant-lo a favor d'una idea de país, de justícia, de dignitat, de respecte, de solidaritat, de diversitat, de pluralitat, no? I això és el més important, el compromís de les persones, de la gent de base que dia a dia està tirant endavant la nostra il·lusió col·lectiva. Hai, și-am zis invers, așa-i? Am zis stânga și m-am uitat în dreapta. Ai, mare! Doncs vaig arribar així, de Romania, el 28 d'agost de 2004, Catarroja, que ara sé que és de l'Horta Sud, però en aquella època no sabia ni tan sols que és una comarca ni tot això. I el meu primer contacte amb el valencià l'he tingut 2 dies després, quan anàrem a matricular el xiquet a l'escola. Hola, Vicent, bon dia. Bon dia. Matei, què passa? Arribem al Jaume I i ens diuen que els estudis se faran en valencià. Ui, el valencià, dic, això què és? Doncs ens expliquen que és l'altra llengua oficial del país, que té drets com el castellà i que és una llengua romànica. I bé. Bé, Dariana és una persona que ha confiat en el projecte nostre i ja se'l creu com a seu. O sigui, ella ja parla de la nostra llengua quan realment no és la seva llengua inicial. Però és això que diguem, que necessitem moltíssima gent per a tirar endavant i fer que la nostra llengua estigui en plena normalització i ús com una altra potent. Soc dermatòleg i treballo a l'Hospital General de Castelló. Des de l'escola, des de l'institut dels meus pares, sempre ha hagut molta sensibilitat per la llengua. I diguem que és la meva... Lo natural per a mi és gastar el valencià. Sempre que puc el gasto en els pacients, el gasto en la història clínica, a l'ordinador. Tampoc sóc l'únic perquè n'hi ha altres companys que ho fan. I de fet és també una llengua habitual de comunicació a l'hospital. Bon dia, Mari Carmen. Bon dia. Com va? Bé. Tot bé? Com vulguis comencem a passar la visita. Pues ara mateix. Bon dia, amics! Bon dia! Jo soc mestre i la veritat és que me trobo d'una forma molt agosarada, però molt identificat en l'escola infantil i en l'escola
en valencià. A la teva germana com li diuen, Rihan? Duai. I a la mamà? L'experiència personal, a mi l'experiència personal és la que em dicta una miqueta la raó, la raó científica no, però ja la raó del treball de molts anys de mestre. No? Aquí, en aquesta aula, la realitat és la que demostra que ha canviat molt, és a dir, ja no existeix alumnat sols exclusivament valenciano parlant o alumnat sols exclusivament castellano parlant, sinó que la realitat que existeix en les nostres escoles és pluricultural. Està el sol? Sí? Sí, perquè no té núvols. No estarà amagaet el solet darrere dels núvols? Que no té núvols. No n'hi ha núvols quasi? No. Bueno, però el sol tampoc ha eixit, veritat? No. Entonces, què posem? El solet? Què digueu? Les famílies saben que la realitat de l'experiència educativa de les escoles en valencià i d'immersió lingüística són les que demostren aquesta innovació, aquesta renovació, aquesta participació, aquesta visió crítica, aquesta visió d'integració, d'acollida. La immersió per a una realitat escolar com l'actual és la base per a dominar les dues llengües oficials, el valencià i el castellà, i per a incorporar altres llengües estrangeres. Era un petit indi, i ara contem. Un petit dos, petit tres, petit indi, quatre, petit... Vale, ja estem tots. Jo soc de Madrid i porto 12 anys visquent ací al País Valencià, en diferents ciutats del País Valencià. El meu company i jo hem decidit portar-los ací al valencià perquè els xiquets parlen en valencià, en casa parlen valencià, a Carcaixent es parla valencià i a vegades cal prendre opcions en aquest cas per la llengua que està arrelada a un país, que està arrelada a una terra i que dona un sentit a la nostra forma de viure, que és la d'ací, no? La de València. La gent que no és tonta, i quan va matricular el seu fill, vol que se l'ensenyi a llegir i escriure en valencià, i elegeix escola en valencià. El que passa és que l'administració no té l'oferta per a poder cobrir aquesta demanda i recondueix a un gran nombre d'alumnes a les línies en castellà. De cada 10 famílies que s'incorporen al sistema educatiu, 6 demanarien escola en valencià, però sols 3 poden fer efectiva aquesta demanda. Però després, quan se va estirant les etapes educatives, arribem que a la universitat a lo millor no arriba a estudiar en valencià ni el 1,5% de la població. I ve d'ací quan ho pensa, com és possible que ara pareix, hi ha molts indicadors terriblement que t'ho anuncien, com és possible que aquest model que s'ha manifestat tan viu, tan rigorós, tan seriós, tan dialogant, tan operatiu, que a més amb tant de prestigi, com és que un edifici que hem construït tan inqüestionable ara es pretenga dinamitar? Una de les batalles que tenim últimament és el tema de quan hi ha certa unanimitat o unanimitat en la comunitat educativa, en el Consell i en el claustre, sol·licitar, els pares i els professors són els que promouen que aquesta línia en castellà se transformi a una línia en valencià. La Conselleria ens està denegant sistemàticament aquestes transformacions i ens està donant unes motivacions que considerem que són molt peregrines i entonces estem acudint a la revisió jurisdiccional i de fet tenim 3 demandes plantejades en el TSJ del País Valencià referents a aquesta qüestió. No hi hauria normalització, o la normalització que existeix ara del valencià no s'entendria sense l'escola en valencià. I jo sempre he dit una frase que crec que és important, que el nostre país serà més normal quan el president o la presidenta de la Generalitat Valenciana hagi estat una persona que hagi estudiat en valencià. Catalunya i el País Valencià. Ja està. Sempre ens ha costat molt defensar que
que hi ha un altre País Valencià, a la gent del Principat també, no? I dir, no, és que València és molt més que això, no? És que el País Valencià, per exemple, l'àmbit que parlem, no? Es fan concerts que van milers de persones, gent jove, no? Va gent jove de tot tipus. S'ha creat tot això, s'ha aconseguit bastir totes aquestes iniciatives, il·lusions, sense cap recolzament públic, no? I que el que és intolerable és que un govern com la Generalitat no només no recolza la gent que està defensant la llengua pròpia, sinó que d'alguna manera boicoteja totes les iniciatives que van iniciar en línia, no? Tenint d'esquenes a les institucions públiques, valencianes sobretot, i fins i tot la iniciativa privada, l'única opció que ens queda és comptar amb la gent que sempre ha cregut en nosaltres, que són la nostra Conselleria de Cultura Alternativa, la nostra Generalitat Valenciana en l'ombra, en l'exili, que són les plataformes culturals, els ateneus, els col·lectius de base, Acció Cultural, Escola Valenciana, totes les institucions que realment creuen en la cultura valenciana i que ens donen l'opció de presentar el nostre treball de cara a un públic. I gràcies a ells és que podem fer aquesta feina. Buen día. Hola, buenos días. Anem al carrer Perú. Muy bien. Fa bon dia avui, Vaya, se ha quedado un día estupendo. M'entén vostè si li parla en valencià? Sí, lo entiendo. Lo que pasa es que hablar no lo hablo. Y parece que no, pues oír las noticias, a lo mejor en Canal Nou, que es de aquí de la comunidad y tal, pues muchas veces va cogiendo uno vocabulario. Vol segur que el sent a ràdio? Sí, el futbol, sí. Soc periodista i professora a la Universitat d'Alacant. Puc continuar fent de periodista gràcies al ciberperiodisme i al mateix temps estic gaudint de tractar de transmetre tot el que he après en els meus anys d'experiència a un munt d'alumnes que acaben de començar i que tenen tot el món per davant i que m'ho passo molt bé amb ells. Al nostre departament som 70 professors i només dos professores, una companya i jo, fem les nostres classes en valencià. Però pense que millorarem d'ací ben poc. Sí, perquè tenim ja professors que han vingut ara d'Alcoi, gent que ve de Crevillent, professors de la Marina Alta, de Pego, que sembla que ja comencen a tindre un interès. Quan ja portes uns anys fent classe, ja veus que en València també seria possible. Com veieu, gràcies a internet tenim una oferta de premsa, de ciberpremsa en la nostra llengua que és impensable en paper. Començarem per VilaWeb, que sabeu que és el més antic de tot l'Estat i que té edicions locals a tot arreu. El Punt té una característica, és que podem escollir sobre quina població del nostre país volem informació. Per exemple, podem agafar Aigües de Busot, Alacant, el Campello, Mutxamel, Sant Joan. Un altre exemple que tenim al País Valencià és Ara Multimèdia. És un cibermitjà escrit en la nostra llengua, que ha nascut recentment, i que té l'atenció informativa sobretot a les comarques de l'Alcoià. A més d'aquest diari, Ara Multimèdia, també tenim l'informatiu, també en la nostra llengua, que és un diari digital valencià per als nostres temps, segons diu. La facilitat que té el poder publicar sense grans costos de producció i de distribució fa que la gent s'anime i, de fet, ara han sorgit una sèrie de ciberperiòdics professionals que ho fan tot en valencià, una cosa que fins ara era molt complicada de trobar. La producció i distribució és automàtica. Escrius a l'ordinador, poses els elements multimèdia, hipertextos i tal, fas clic i en aquest moment arriba al públic. Ahir hem guanyat un temps molt important i també ens hem estalviat molts diners. Al País Valencià, els mitjans de comunicació tradicionals no han fet res mai per la llengua. Tot el contrari, m'ha anat cap enrere. Sí que és veritat que la radiotelevisió valenciana
va començar fent coses en valencià, però cada vegada ha anat rebaixant-se aquest nivell de la llengua i també les ràdios privades és que no hi ha un interès econòmic. Nosaltres vam estudiar a l'Institut Benlliure, així a València, era la línia en valencià, en l'institut érem la segona generació de la línia, com ho diria, va ser com allà on va començar tot, no? I fa molta il·lusió trobar-te gent jove que creix amb unes idees diferents, no? I que d'alguna manera està prenent el relleu, no? Xavi Sarrià després ha estudiat filologia, ha treballat com a periodista i el coneixeu sobretot perquè és la veu cantant del grup Obrim Pas i també heu llegit el seu llibre Històries del Paradís que podem comentar també amb ell. Per això ens visita. Bé, la veritat és que en primer lloc fa com un poc d'impressió tornar a l'institut, tot i que l'edifici no és el mateix, el nostre era molt més cutre, este mola més. La veritat és que s'ho vam passar molt bé a l'institut. Jo crec que va ser una de les millors etapes nostres, no? Perquè nosaltres vam ser el segon curs que va fer la línia en la història. De fet, en el passadís, les línies érem els últims cursos, el G. Ara són l'A. Hem avançat ahí. Perquè, clar, nosaltres érem com... Era un poc com el gueto, no? Sempre van tindre aquestes ganes de trencar en el gueto i intentar arribar a tota la resta de l'institut en normalitat. És a dir, bueno, nosaltres parlàvem valencià, però que volíem integrar-nos en tots els altres i no caure en aquesta espècie de gueto dels de la línia, no? De que els de valencià són aquests d'ahir, no? A vegades semblava que era com un poc el zoo, no? Ahí estan els de valencià, no? En aquesta època en què era... Clar, la gent no estava tampoc molt acostumada, ara ja és més normal, no? I de fet, per exemple, el nom del grup el triarem així en el pati. Vam fer com una assemblea de tots els col·legues de l'institut. És que eren molt graciosos la gent de classe i va guanyar un nom que era així com parvulari radioactiu. I van decidir un poc dir-nos... Vam dir Obrim Pas i de seguida ens va molar perquè representava també aquestes ganes que teníem de demostrar que podíem fer un grup de música que ho podíem fer en la nostra llengua en normalitat i la veritat és que vam començar a descobrir un país, unes comarques que no coneixíem i on hi havia molt de gent que parlava en valencià, que participava d'unes realitats que nosaltres també volíem començar a participar i això ens va ajudar a continuar, no? Escola Valenciana vol comptar amb la diversitat. Jo sóc membre de l'entitat Escola Valenciana, que és una federació d'associacions per la llengua. És a dir, el nom és Escola Valenciana i el cognom seria Federació d'Associacions per la Llengua. He estat president d'aquest moviment social durant 8 anys. La gent com jo, diguem que es movem des de l'activisme, fem una tasca voluntària per promoure el valencià. Hi ha mestres que formen part dels centres educatius, pares, mares, famílies, tot tipus de gent que d'alguna forma va sorgir com a grup de pressió al sistema educatiu, però dintre del sistema educatiu. No som una cooperativa d'escoles on es dona classe. Som una entitat de referència que defèn un model d'ensenyament concret que està establert al sistema educatiu. L'escola en valencià, l'ensenyament en valencià. L'administració valenciana va optar per establir un doble sistema lingüístic a l'ensenyament, el que s'anomenen les línies en valencià i les línies en castellà. Els resultats són els que són i tot el món sap, inclús la mateixa conselleria, que el model que dona els millors resultats és el model que fa que els nostres xiquets i xiquetes s'ensenyen a llegir i escriure en valencià. De totes formes, la conselleria no ens fa cas, no? Però a nosaltres ens ingeniem per tal de que no s'oculte ni es censure aquest model d'ensenyament que és el millor per al nostre país. El primer que vam fer des d'Escola Valenciana com a entitat va ser, d'alguna forma, visualitzar socialment el que representa l'ensenyament en valencià. Començarem a conformar-nos, a crear el que s'anomenen les coordinadores comarcals, que anaven aglutinant la voluntat del professorat, de les pares, de les mares. Va ser així com va sorgir fa més de 25 anys les trobades d'escoles en valencià.
això serà un model per a les demés trobades que facin les demés comarques i això s'ha de repetir cada any. No se deu deixar, no se deu abandonar. Això és un crit que arriba al cor de tots els pares i, si la premsa responguera, de tot el país. Aquest camí que començàvem a Benifaió i a la Sara avui suposa que hi ha més de 400 festes per la llengua. Milers i milers, més de milions de persones que durant 25 anys venen a les trobades. Hem de continuar treballant sense defallir. No anem a consentir cap retrocés en l'escola pública en valencià. Les trobades són unes festes lúdiques, reivindicatives, d'estima per la llengua, que es celebren cada primavera a més de 20 comarques de tot el país, que reuneixen a més de 200.000 persones cada any. I la gent podrà preguntar-se com ho fem, però la realitat és que som la mostra de que amb voluntat es poden moure muntanyes. La nostra societat demanda el dret a viure en valencià i es mobilitza per això. Nosaltres creem xarxes, creem tota una sèrie de sinèrcies per implicar a les universitats valencianes, els sindicats, les editorials, les entitats culturals, els ajuntaments, perquè el que intentem és crear un fort teixit social en defensa de la nostra llengua. Reviscolem la terra, reviscolem la cultura, reviscolem el País Valencià. I perquè les festes populars són nostres, senyor pirotècnic, pot començar la gira 2009. També, des de fa uns anys, vam ampliar el nostre repte, més enllà de l'àmbit educatiu, i d'alguna forma hem creat nous projectes per normalitzar la nostra llengua al carrer. És per això que crearem la Gira. La Gira és el festival itinerant de música en valencià per al públic jove. És una plataforma per a defensar la nostra música, per a projectar els nostres grups de música en la nostra llengua. També tenim el projecte del voluntariat pel valencià, que equival al voluntariat lingüístic que es fa a Catalunya, a les Illes, que recordar, a Andorra, amb l'única diferència que en comptes d'assumir-lo el propi govern, al nostre cas, l'ha impulsat Escola Valenciana. Jo parlo en valencià sempre. I bé, tot bé, fins que trac el meu DNI. I quan veuen el paper blau, diuen, ai, i tu com és que parles valencià? I això. I aleshores jo trac la targeteta roja del voluntariat i els explique que estic treballant en un programa que es diu Voluntariat pel Valencià, que va ser com jo vaig aprendre valencià i tot això. Bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bé, jo soc Dariana. Jo soc Juanjo. I tu eres Eric. Eric, Juanjo és el teu voluntari. Ah, muy bien. Juanjo, Eric és el teu aprenent. Molt bé. Juanjo és valenciano parlant. Tu, per cert, tu d'on eres? Jo d'Equador. D'Equador. Per què t'has fet voluntari? Conta-li-ho. Dis-li a Eric. Per la situació que tenim en el país, no? Moltes coses de les que se podria fer institucionalment, que haurien de fer les institucions, ens toca fer-les als ciutadans. I en realitat en València, jo soc d'un poble del costat de València, que és Bonrepòs i Mirambell, i on se pot pràcticament viure en valencià, però quan vaig vindre a viure a València em vaig donar compte de que no se podia, perquè ho intentes però és molt complicat, sempre trobes gent que no vol, moltes resistències, i aleshores jo vaig dir, això hi ha que millorar-ho. I vaig veure que n'hi havia molta gent de fora que volia aprendre. De fet, els altres aprenents que he tingut, una d'elles era alemana.
i dic, bueno, doncs vaig a fer-me voluntari, perquè si el remat del valencià l'han de salvar la gent de fora, doncs la salvarem entre tots, els de fora i els poquets que queden de dins. Esa és la meva idea. Sí, molt bé. ¿Y tú, Eric, per qué te has fet aprenent? Bueno, por dos cosas. O sea, primeramente porque bueno, me gustaría aprender más lenguas aparte de la que tengo de nacimiento, y por otra parte que no sé, se podría abrir puertas, ¿no? Puerta idioma. Porque hay veces que te piden como requisito para empleo y esas cosas. No sé, me entusiasma. És una bona solució perquè... Sí, jo he fet igual que tu, eh? He vingut així, he vist que se parla valencià i jo al valencià. Ja. I sí que mira si m'ha obert portes, eh? Amparo Badenes. Bon dia. Bon dia, Amparo. Sentes? Que vostè que és d'Atzeneta? Sí. És la primera vegada que ve? Efectivament, jo estic un poquet nerviosa. A veure, expliqui'm què li passa. Pues m'ha eixit una lesió així en el dit i no sé exactament el que és. El metge m'ha dit que vingui a veure el dermatòleg a veure si ell me diu què pot ser. A veure, ensenyem. Mira, això millor és posar-se un líquid, que ara li donaré, i se'l posa totes les nits, d'acord? Se'l posa per la nit, unes gotes, se'l tapa en un esparadrap i el dia següent se'l llima un poc, d'acord? I totes les nits, totes les nits? Totes les nits. Això és constància. Constància i paciència, d'acord? La veritat és que la zona en què estem és una zona essencialment valencianoparlant. I la gent que no és valencianoparlant en la seva vida quotidiana, la gran majoria l'entenen, no tenim problema si parlem en valencià. De manera que sí, la veritat és que problemes per a l'ús del valencià, si ho vol utilitzar-lo, n'hi ha pocs. El que falta moltes vegades és la voluntat d'utilitzar-lo. I si no se l'ha anat en un parell de mesos... El tape o sense tapar? De totes maneres, tu pots veure, segons les dades demogràfiques del pacient, el nom, que n'hi ha gent que pots dir, aquesta persona és de Brasil o és d'un altre país, per el nom, inclús per el poble d'on ve, si és una zona que és valencianoparlant o no, pots intuir quina llengua serà la que poden preferir. Alguns metges que no siguin de la zona valencianoparlant o inclús que siguin de l'estranger tenen un interès relatiu en aprendre el valencià. Ja depèn molt de la sensibilitat personal, però no troben que siga un element necessari, sinó que depèn ja de l'interès que tinguin en integrar-se o l'interès que tinguin en optimitzar la comunicació amb els pacients, poden aprendre o no el valencià, però tampoc és un requisit imprescindible. Que el dia que tinc ganes que se'm vinga que li faig així el punx. I si no... I fer-li inclús una hemofluorescència, que vingui prontet. Jo intente parlar en valencià, però no és del dia a dia, la voràgine del dia a dia i la teua prioritat és de veres que no és la llengua, encara que estigues supersensibilitzada i encara que intentes fer les històries en català i encara, tot i així, és difícil perquè tota l'estructura, totes les barreres, tots estan ahí. I la nostra professió és una professió on el valencià no està normalitzat. Està plena de tecnicismes, funcionem molt amb intercanvi d'informació i inclús dins de l'hospital tu saps que hi ha companys que no la parlen perquè són d'altres regions, si no t'ho dic el 50-70% de residents, de metges en formació, són metges immigrants. A veure, jo crec que hem aconseguit tindre una potència empresarial del llibre en valencià. Hem aconseguit això. Hem aconseguit també que hi hagi tot un suport de materials per a l'escola en valencià. Com estem? Què tal? I el viatge què? D'eixa visió, un grup de pares van muntar una editorial que és Edicions 96, té una sèrie de col·leccions de literatura infantil i juvenil molt boniquetes. Jo ajude i assessore en la publicació i pense que el treball que fa Edicions 96 s'encardina dintre d'aquesta visió que fan els editors, els bibliotecaris, els il·lustradors, tota aquesta visió dels animadors socioculturals tan importants per al país.
Y así después lo que teniu que mirar és el tema de les referències que estaven dient. És a dir, si per exemple en el tema de la felicitació del feliç aniversari és molt important el tema dels abraços o de besar-se o el que siga, que això és important efectivament, la paraula bes la poses en negreta. És un país que llig, gràcies a l'Escola d'Ensenyament en Valencià, llig en valencià. Eixa literatura infantil i juvenil naix gràcies a aquests primers mestres valents que van començar a dedicar-se a coses dignes i ara estem on estem, amb uns productes de molta qualitat, competitius en qualsevol llengua de l'Estat o de la resta d'Europa. Sobre aquest suport que dona el món de l'ensenyament al llibre en valencià, pense que sense aquest suport realment no existiria o seria molt diferent el sector editorial valencià, però no ens podem quedar ahí. És a dir, tot això ha de ser un primer pas per a que les generacions que van eixint del món de l'ensenyament, aquelles que ja han estat escolaritzades en valencià, vulguin llegir per plaer, és a dir, sense recomanació escolar, vulguin llegir per plaer llibres en valencià, perquè, i aquesta és l'aspiració màxima que tenim, perquè circumstancialment estan escrits en valencià. Per tant, hem d'incidir, hem de millorar la presència del llibre en valencià en les escoles, però hem de millorar la lectura en valencià més enllà de les escoles. És allà on guanyarem la normalitat que busquem. I després hi ha una altra visió, que és el tema de la necessitat d'un mercat comú, o sigui, d'una política que puga vertebrar tots els territoris de llengua comuna en una visió de treball, de materials, de publicacions en comú. Cosa que moltes vegades des de Catalunya no s'ha fet aquest esforç per veure la potència que té el món del llibre i de la literatura infantil i juvenil i d'autors en la nostra llengua que n'hi ha al País Valencià. I has de competir, jo crec que això també és molt important en l'àmbit editorial, has de competir no amb una editorial catalana, en català, sinó amb una editorial que publica llibres en castellà. No és perquè nosaltres entre nosaltres no ens hem de fer la competència, ja ens la fem, és un mercat, però nosaltres hem de lluitar per guanyar lectors en valencià, lectors que lliguen en castellà. Benvinguts a l'estadi Ciutat de València. El Llevant Unió Esportiva dona la més cordial benvinguda a tots els aficionats de Mallorca que esta vesprada ens acompanyen a l'estadi Ciutat de València, l'estadi de l'equip de K de la comunitat valenciana, el Llevant Unió Esportiva. L'àmbit de l'esport a València és com tots els àmbits, no? S'utilitza un poc la llengua com una cosa folclòrica, no? Diguem que és una lluita, com en tot en València, és una lluita de moltíssima gent de base que intenta trencar les dinàmiques dels grups de poder, no? Que dirigeixen tant els clubs com les institucions, bueno, tot on hi ha poder a València, no? I aquest és el problema que tenim i és el nostre repte i les nostres lluites en tots els àmbits. Gràcies als meus col·legues de pla, mira. Doncs bé, la penya Tòtil és una penya del Llevant Unió Esportiva, és una de les penyes més importants del club i és una penya que defensa la llengua dins del club, defensa un model de país també i defensa tots aquests valors en l'àmbit de l'esport, que és un àmbit també molt important en la nostra societat. La unió és la salvació. Amunt Llevant, amunt Llerotes, amunt afició. Levante les teues barres blaugrana del teu més clàssic jersei. Levante l'afició fidel i sana amb ardor posa la fe. Levante el teu coratge i els brillos d'entusiasme fan vibrar. Levante són els teus els meus colors, són els teus els meus colors. Bàsicament és l'excusa per ajuntar-se molta gent amb unes inquietuds i amb unes idees per anar a veure una vesprada del futbol, no? Doncs un dels objectius era la valencianització del club, perquè ho trobàvem a faltar, vull dir, no es reflectia realment en el club la idiosincràsia del conjunt de l'afició, no? I la veritat que aconseguiren que se comprometeren a tindre-ho en compte i ara de tant en tant apareixen alguns cartells bilingües, la web s'ha aconseguit que es fera també en valencià i fins i tot l'himne, no? Jo crec que l'himne, a més, un membre de la nostra penya estava en la comissió del centenari, se van cabotar
en aconseguir que l'himne, com a mínim del centenari, fos en valencià i al final fou així, que no estava previst. Quan tu estàs en una costera pujant en bicicleta, si lleves els pedals, la veritat, recules i és molt complicat de posar-se altra vegada en marxa a no ser que algú t'espentegi. En el valencià passa el mateix. Nosaltres estem estirant d'este carro i estem en una costera i realment, si algú intenta tirar cap arrere, nos va a fer molt de mal, no? Com a persona, a mi m'agrada molt el tema de la natura, el contacte en la natura i sobretot el contacte i la relació amb les persones. Ja fa uns anys vas descobrir que l'esport de la bicicleta facilitava aquesta necessitat personal, no? I con el fred que fa, això per les taronges què? Ideal, la gent menja més cítrics i millor antídoto que la taronja no n'hi ha res. Vitamina C. En la meva penya hi ha aquesta visió d'identificació, de sentir-se penya, de sentir-se amics, d'anar raonant i de contar coses, pues això, de la teua família, dels teus fills o coses de la teua empresa. I se parla en valencià, en la penya amunt. Ja estem així. Vaig estar veient precisament d'una màquina que estan acabant. Era la tuneladora més gran que s'ha fet en el món. Hi ha 14,8 metres de diàmetre del forat. 14,8 metres. Juanjo és el patrocinador perquè té una empresa de fabricació de peces de precisió. És una empresa d'àmbit familiar, però que té una projecció internacional importantíssima. La gent que tenim en l'empresa és tota de la Ribera i el 100% de la plantilla parla en valencià i és la llengua de comunicació habitual. La veritat és que com ara la gent que està incorporant-se a les empreses és gent que ha estudiat ja el valencià, és prou fàcil. Jo veig amb els meus fills, m'envien tots els missatges en valencià al mòbil i espero que quan entren a l'empresa de certa manera activen més la llengua. Jo vaig treballar 4 anys durant el període de formació a l'Hospital General de València i era totalment diferent, la realitat era totalment diferent. La majoria de treballadors, com a mínim en l'àmbit laboral, eren castellanoparlants. Els meus companys també eren majoritàriament castellanoparlants, encara que entengueren el valencià, s'adreçaven als pacients en castellà, de manera que l'ús real del valencià, en l'experiència que jo tinc als hospitals de València, és molt més reduït que si a castellà. N'hi ha molts àmbits a millorar. Es podria promoure la realització de la història clínica escrita en valencià, es podria promoure els actes oficials en valencià, hi ha molts àmbits de millorar, inclús valorant més com a mèrits laborals el coneixement o no del valencià, que ara sí que té un cert reconeixement, però que no és, ni de bon tros, no és necessari per exercir. Mira, que 2,40 val això, Una russa doble i 2 pintes. Molt bé, moltes gràcies. A la ciutat d'Alacant és difícil, molt difícil viure en valencià. Només ixes per la porta, els veïns que te trobes, buenos días, és dificilíssim trobar algú, encara que anem identificant-nos, no? Jo sé la tenda, el forn, on parlen valencià, i vaig allà i directament parle valencià. La portada està portada o no? Sí. No. Ah, no, portada no, és cultureta. És cultureta. Cultureta. El valencià és cultureta. Somos cultureta. No, però a més és que esta pàgina tampoc és una notícia del periòdic. És un especial pagada per... És un rotllo, està maquetat com el diari, però és del Patronat de Cultura. Però me fa molta gràcia perquè és una foto de lo que representa per al nostre Ajuntament la qüestió cultural valenciana, no? El folclorisme, no? Federació de Folklore d'Alacant. El meu cercle habitual d'amistats és molt plural.
Llavors hi ha un poc de tot. El cas de l'Ismael és molt divertit perquè sempre ens havíem parlat en castellà, però va haver un moment que ell va començar a ficar-se en temes de llengua i d'animació sociocultural valenciana i va començar a parlar valencià. I jo m'he dit que no, jo no tinc vergonya. És que com que ja parlàvem en castellà, ara em sap greu parlar en valencià. No, tenim els dos extrems. Tenim els extrems radicals, que igual te diuen que háblame en cristiano, o gent, al contrari, que diuen parla en valencià o háblame valencià, que m'agrada escoltar-lo. No el parle, però m'agrada escoltar-lo i l'entenc perfectament. Tots els dies, ahir a migdia o així, me'n vaig a fer-me un tallat. I ja hi ha una cafeteria en la que he deixat d'anar, perquè després de 2 anys anant tots els dies a la mateixa hora i dir un tallat i que te diguen què i tu un cortado, ja és una qüestió de... Ja no que no m'entengues en valencià o en castellà, és que hauria de posar-me el tallat, només veurem entrar per la porta, no? I és una qüestió, com ha dit Marc, d'intolerància, no? Per mi vas a haver de parlar en castellà quan és una paraula, vull dir que no... Que és una qüestió moltes vegades d'intolerància, el que passa és que, bueno, pues ha perdut tots els dies l'euro 10 que me gastava en el seu comerç, he decidit no anar. Saps quin és el meu truc de parlar en valencià a València? No. Dir bon dia quan entre. I quan dius bon dia ja diuen... La gent està més predisposta, no? És un truc que no utilitzava fins un dia, que me'l varen dir i dic, mira, si és una cosa tan fàcil. Victòria va ser la meva voluntària, la persona que m'ha ensenyat a mi parlar en valencià, quan jo no sabia dir ni una paraula. Ara Victòria és la meva amiga, quedem molt sovint per a fer moltes coses juntes, anar de compres. Que d'Ariana ja s'ha fet de Catarroja, ja. Està integrada. Jo estic així com en casa. Com en casa. Tu vens així com un estranger, no? I vas pel carrer, i vas a comprar, i vas al col·le, però realment no tens amics. Anant a casa de Victòria la primera vegada, me vas sentir bé. Ai, dic, mira, ja estic així entrant en una casa d'un valencià, no? La meva impressió ara és que el valencià, les autoritats la consideren de segona. Els nouvinguts que venen així, si veuen que els valencians o la zona on viuen parlen en valencià, aprenen el valencià. Però a un nouvingut que ve de fora, tant li fa el valencià que el castellà. Vull dir, jo no parlava millor en castellà que en valencià. Tot i això, sempre se canviaven d'idioma, fins que no he agafat fluïdesa i parlava bé, i parlar bé, se canviaven sempre. I jo havia de demanar que me parlen en valencià sempre. És curiós que quan comences a fixar-te, quan vas en el xip posat del valencià, veus que es parla molt més del que penses. Si tu te fixes, vas a les paradetes del mercat, hi ha molta gent que el parla o que almenys t'atén i entén perfectament el valencià. 2 vi, Mónica. ¿Cómo la fan, la coca de molletes? Fas la masa, luego por las molletes fas farina, fas l'oli, le tires les molletes per damunt i ja fa. I així vostès tenen molts clients que parlen en valencià? La gent major, quasi tota, parla en valencià. La gent jove menys. La gent jove, lo justet. Ara pareix que per el col·legi i tot això, pareix que se parla un poc més. Les ciutats valencianes ostenten, diguem, el mèrit de portar el País Valencià cap al castellà. Són les que més castellanitzen i més pesen en la societat valenciana. En canvi, si comparem el comportament de les ciutats amb el que es dona en regions com Alcoi i Gandia, o regió de València interior, les comarques de la Ribera, la Safor, etc., resulta que el valencià puja. El parlen amb més freqüència amb els fills que no amb els pares. És a dir, s'hi van incorporant noves generacions i segurament gent d'origen castellanoparlant que comença a parlar als seus fills en valencià, encara que no l'hagi tingut com a llengua originària.
I això passa, clarament, ho detecten les enquestes, a partir que s'introdueix en l'escola. La fita clau és això, la introducció del valencià a l'escola. Qualsevol intent, com ara sembla ser des del govern valencià, que hi hagi d'anul·lar la llei d'ús i ensenyament del valencià, d'anul·lar els models educatius que Escola Valenciana ha sabut construir, no hi ha cap dubte que hem de cridar tota la societat d'altra volta, tot el moviment Escola Valenciana, que per altra banda es manté en peu, a qüestionar-ho i a contestar aquelles maniobres de trencar un edifici que no és que ens ha costat, no ens ha costat especial, l'hem construït entre tots en festa, però un edifici d'una solidesa i a més d'un prestigi europeu increïble. No podem i no volem renunciar a aquesta obra que s'ha manifestat com tan positiva per a la modernització de la societat valenciana del segle XXI. Jo crec que passe el que passe, l'escola en valencià va continuar a estar ahí com el sol, que encara que se col·loque davant la lluna i tape parcial o totalment i faci l'eclipse, va continuar lluint en el tema de la normalització de la nostra llengua. És necessari apostar per l'escola en valencià, és necessari continuar treballant per l'ensenyament en valencià i crec que ahir va continuar treballant Escola Valenciana. I jo crec que si en tots aquests anys hem aconseguit crear tot el que s'ha creat, és per alguna cosa, no? És perquè hi ha moltíssima gent que té un compromís molt autèntic, no? Un compromís amb la llengua, no? I és el que realment s'ha fet al País Valencià i es continuarà fent fins que aconseguim altres eines que ens permeten normalitzar-ho des d'altres fronts imprescindibles també, no? Per al futur d'una llengua. Per a mi valencià com a llengua crec que seria l'entorn més proper, perquè és la llengua que sempre hem gastat a casa, la llengua que sempre han gastat a la meva família, la que utilitza la immensitat dels meus amics, la llengua en la que pense. És una llengua que es pot utilitzar, però també es pot prescindir completament d'ella. I la supervivència d'una llengua jo crec que passa per fer-la d'ús preferent o inclús d'ús necessari. El valencià per a mi són les meues arrels. Pense que l'optimisme és guanyar. I tot i que hi ha moltes coses que no ens permeten avançar cap a dalt, però pense que sí, que tenim un horitzó i que no sempre serà tan difícil. I hi ha molta gent que continua amb la flama de la llengua que no para. Jo pense que no pararà. A mi el valencià m'ha canviat la vida perquè he conegut persones, els valencianoparlants, que pensen d'una altra manera i que són idealistes i que tenen idees molt clares i que tenen objectius i motivacions per a portar una lluita, la lluita per la llengua. Al país de l'olivera hi ha un riu de paper, unes galtes color terra, un somriure d'argent. Al país de les riberes hi ha un canyar sota els estels i un mural de fulles seques a l'ombra d'un taronger. Al país de l'olivera. Al país de l'olivera. Al país que dorm a l'era hi ha polsims de fruites velles, bicicletes entre sèquies, arracades de cireres. Al país de les teulades hi ha besos d'aigua llimó, arrapades a les cames, barotets a dins el cor. Al país que dorm a l'era. Al país que dorm a l'era. Al país de la infantesa hi ha il·lusions a les palpentes, somnis dibuixats a l'aire, promeses a les orelles. Al país que jo ara enyore i guarde un tresor secret, un
lligam que mai no es trenca, un amor que mai no es perd. Al país de cases blanques hi ha pins banyats en sal, margallons entre baladres, peus descalços dins el mar. Al país de les marines hi ha un sol roig a les vesprades, catxirulos a les platges i uns dits pentinant tonades. Al país de cases blanques. Al país de les rialles hi ha raïm a les porxades, amb merlets i olives negres i un arròs fet amb costelles. Al país de les costeres hi ha llauts i guitarrons i la veu de les rondalles vestigant les emocions. Al país de les rialles.